Doncs ara escoltem un fragment de l'Evangeli. L'Evangeli és el que ens parla de Bartomeu. Bartomeu, que amb la majoria dels evangelis, sabeu que són 4, tots sempre parlen de Sant Bartomeu. Però, en canvi, hi ha l'evangelista Joan, que quan parla de Bartomeu parla com a Natanael. I Natanael és un dels deixebles de Jesús que va conviure amb ell aquells 3 anys de la vida pública i que sobretot va tenir l'experiència del Crist ressuscitat, de la nova vida que ens presenta. Escoltem aquest fragment de l'Evangeli de Joan. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquells temps, Felip trobà Natanael i li digué: hem trobat aquell de qui van escriure Moisès en el llibre de la llei i els profetes, i és Jesús, fill de Josep, de Nazaret. Natanael li contestà: en pot sortir res de bo de Nazaret? Li diu Felip: vine i ho veuràs. Quan Jesús veia Natanael i venia, digué d'ell: mireu, un israelita digne d'aquest nom, un home que no enganya. Li diu Natanael: d'on em coneixeu? Jesús li respon: t'he vist quan eres a sota de la figuera, abans que Felip et cridés. Li diu Natanael: Rabí, vos sou fill de Déu, rei d'Israel? I Jesús li respon: perquè et dic que t'he vist a sota de la figuera ja creus? Encara veuràs coses molt més grans. I afegí: us ho dic amb tota veritat, veureu obert del cel. Plural, perquè presentar unes flors representa també el goig immens de que tota la natura que té està plena de bellesa, ho volem que es pugui aplicar a la nostra vida. Fixem-nos que de Sant Bartomeu han dit moltes coses. Hi ha una part d'història, hi ha una part de llegenda. Sabem que va viure i va conèixer Jesús, i això és l'aspecte, a mi em sembla més important. Potser tots són tan terribles com els que es fan en aquell moment. I desgraciadament estem en una situació, amb unes dificultats que de vegades és tan problemàtica com abans, potser fins i tot també podríem dir pitjor. Però el que interessa és que cadascun de nosaltres puguem posar un gra de sorra en la vida de les persones per contribuir a la plenitud de flors que presenten precisament no les flors d'una persona, sinó de diversos col·lectius, i això té una gran importància. A l'Evangeli que hem escoltat, un presenta l'altre i li diu: vine i veuràs. Perquè moltes vegades el que necessitem és veure les coses. I quan ens trobem les persones és meravellós de descobrir que cada persona anirà dins de la nostra comunitat o anirà a la nostra. Doncs desitjo que aquesta festa major per tot el barri sigui positiu i per cada una de les persones sigui un goig de poder participar. Doncs benvinguts, ja farem unes pregàries fetes per vosaltres mateixos, les pregàries que sabem que són de Jesús. I veïns del Coler de Dalt, us donem les gràcies per la vostra bondat i us demanem que ens seguiu ajudant. Us
germanor entre veïns, de treball en equip, de comissions que treballen amb molt d'esforç durant molt de temps, com els bancs de peixos que llueixen al nostre carrer i naden sempre units. Volem demanar que l'esperit de col·laboració que regna aquests dies, que fa que el nostre barri sigui màgic, es mantingui durant tot l'any, que ajudi a calmar conflictes veïnals i tensions, que fan enfosquir la imatge del barri com el tauró que planeja per sobre dels nostres peixos i que porti alegria i esperança a tots aquells que passen mals moments, com la plàcida imatge del mar que tenim en el nostre carrer. Us ho demanem, senyor. Us ho demanem. Bon dia. Vinc en el nom dels meus companys i el meu. Represento el carrer Masnou Premià. Jo voldria que cada any fem aquesta trobada, que és molt maca. Vinga, Sant Bartomeu. Bon dia. Des del carrer Reureño demanem un consol. Una bona festa major, molta salut i molta pau. Gràcies. Bon dia. En representació del carrer Vallespí, demanem a Sant Bartomeu que ens doni una bona continuació de festa major i ens ajudi amb tot el barri de Sants. Gràcies. Bon dia. Sant Bartomeu i tots els veïns de Sants i amics en general. Un any més ens tornem a reunir per la nostra festa major. Un any més estem pendents que tot surti bé i demanem a Sant Bartomeu que el temps ens acompanyi. Un any més que res pugui enterbolir el treball de tanta gent que voluntàriament posa el seu gra de sorra perquè en aquesta setmana el barri pugui lluir i puguem festejar tots junts les nostres festes populars. Sents més, bones festes per tots. Salut! Avui, dia 24 d'agost, dia de Sant Bartomeu, des de la Comissió de Festa Major del carrer Valladolid i tots els veïns, volem agrair sobretot a Sant Bartomeu el fet d'estar aquí un any més i també agrair tot el temps, tot aquest any que hem estat treballant, la convivència que hem tingut amb els veïns i que tot ha seguit amb pau i respecte. També demanar-li que el temps ens respecti durant aquesta setmana i sobretot que ens permeti fer els actes que més il·lusió ens fan, que són els destinats a la gent gran i a la mainada. Us ho demanem. Sant Bartomeu, protector de Sants. Gràcies per vetllar pels veïns i veïnes de Sants durant tot l'any i durant la festa major. Gràcies per vigilar que el barri continuï sent un barri orgullós de la seva gent i les seves entitats i que els castellers de Sants duguin el seu nom arreu de Catalunya i al món, si pot ser enguany amb una dosi extra d'èxits. Fem cadascú. Mentrestant, ens podem continuar pregant també és tractat.
desitjar el bé. I Déu desitja el bé de tota la humanitat i nosaltres ens desitgem que tota aquesta festa major sigui positiva per tothom. Doncs acabem amb aquesta benedicció que sigui positiva per tothom. I ho fem tot cantant els gorsos de Sant Bartomeu. Fixem-nos que tenim en els seients hi ha aquests escrits que ara sí cantaríem la primera estrofa, la cantarem aquí i després la seguirem tot fent l'ofrena a Sant Bartomeu. gràcies a tots. Moltes gràcies també per les flors. Ja veiem que són molt boniques, però pensem una cosa, més important i hi ha més bellesa en qualsevol persona que no passa amb una flor. O sigui que desitjo per vosaltres una
que tot el barri anem endavant, pujant amb molta força a la nostra vida. Doncs benvinguts, moltes gràcies i que participem d'una manera justosa. Doncs perfecte. Llàstima.